Bon dia des de Balsera, ens trobem a Les Angles i avui voldria mostrar-vos aquest producte, crema protectora solar Bunker, en barra, Made in Barcelona. Mireu, molt pràctica per tots els que fem esports d'alta muntanya, com ara alpinisme, escalada, esquí. Per què? Pues perquè no necessitem treure'ns els guants el dia que faci fred i en canvi ens podem protegir del sol amb aquest sistema tan pràctic. Testejada a més de 8.000 metres i amb totes les garanties. Així que aquest hivern esquiarem amb Bunker. Fins aviat, adeu!